A partir d'aquest dilluns, els vehicles pesants que són aturats en controls com aquest dels Mossos d'Esquadra són sancionats amb una multa de 500 euros. És el que preveu la restricció que des del 2 de setembre s'aplica als vehicles pesants de 4 eixos o més que circulin per les nacionals 340 a la costa i la nacional 240 des de Montblanc fins a les Borges Blanques. Tot i que l'entrada en vigor del Reial Decret aprovat pel govern espanyol el 31 d'agost ja implicava la sanció directa, el Servei Català de Trànsit ha deixat un període d'adaptació i informació per als vehicles que incomplien la mesura de desviament del trànsit pesat a l'autovia. I la majoria d'aquests incompliments s'han produït a la Nacional 340, on els Mossos d'Esquadra han informat més de 2.700 vehicles pesants que no havien obeït la senyalització. A la Nacional 240 han estat més de 1.400 els camions advertits als controls policials. La prohibició només afecta els camions en trànsit. Sí que poden circular pels trams de restricció els vehicles que tinguin la residència dins la zona afectada per la prohibició o els que tinguin com a origen o destinació un punt únicament accessible des de la Nacional.